porta a poder tancar un cercle que s'inicia amb un concepte, una idea, amb un element de la realitat, de vegades el més insignificant. Aquí comença el procés creatiu, hi ha una evolució i aleshores el clímax, el punt culminant és l'exposició. Això per un costat. Per un altre, també m'interessa el feedback que pugui arribar a tenir l'espectador amb l'obra, quines aportacions fa l'obra a l'espectador, quina receptivitat hi ha per part de l'espectador i després elements que a mi se m'han pogut escapar que l'espectador me'ls mostra. Són potser detalls, petites anècdotes que s'han pogut veure a través d'una mirada més objectiva que la meva. Benvinguts. Avui donem la benvinguda a Textures de l'ànima, l'obra que ens presenta Josep Massaguer, una obra plena d'emocions, de mirades. Estic molt contenta que hagi decidit compartir aquest viatge que ell ens proposa aquí a la Sala Artemisia. Per això et dono les gràcies i gràcies a tots per haver vingut. I us deixo ja amb l'artista, que és el protagonista de la nit. Moltes gràcies. Estic molt feliç que hàgiu vingut, que sigueu aquí i espero compartir amb vosaltres la vetllada. De fet, el que m'anima a fer totes aquestes imatges és de fet poder comunicar sobretot sentiments, emocions, idees que em passen i llavors que puguin arribar a la persona que les estigui observant i alhora que aquest espectador pugui fer-se interrogants, plantejar-se coses, vull dir que hi hagi una comunicació. I com veureu, l'exposició va sobretot de figura, és un camp enorme, el treballaria infinitament i bé, no sé, espero que us agradi. Ja està. Després, una altra cosa. També voldria agrair a Artemisia el fet que m'hagi donat un cop de mà, que hagi posat les eines perquè això sigui una realitat. Penso que la sala és magnífica i de fet és molt lluminosa i de fet permet aquest possible diàleg que pugui haver entre la pintura i l'observador. Moltes gràcies.